Ja estem així de nou, després de provar aquests dolcets de Sant Valentín, que ens ha preparat Pastilla Plaça. Com estaven, Els enamorats. Boníssim, senyor. El corazoncito, el corazoncito. Bueno, Santi, no parlem ja de la Copa del Rei perquè malauradament ja no sé. Esta setmana no n'hi ha. No n'hi ha Copa del Rei esta setmana, no, claro. Però el títol. N'hi ha UEFA Europa League, Santi, n'hi ha UEFA Europa League. Estem ahí... Ara jo vaig dir la veritat, jo tinc que reconèixer que estic molt decebut. Jo tenia... No, Raül, jo tenia moltes esperances en que el Villarreal podria pegar més lluny, un escaló més, per almenys als semifinals. I després Déu diria que sí, perquè no a la primera final. No ha pogut ser una competició que sempre han dit que era la més propícia a poder abastar i ser tan anhelada final, però ara, mentre hi ha vida i esperança, hi ha una altra competició també molt bonica, una competició que té com a prèmit, saps què té si la guanyes? La Champions. La Champions. I dinerets. I dinerets. La UEFA Europa League, setzents de final que juguem contra el Salzburgo. I una copa en la vitrina. Anem en el racó d'estadística, Santi... Salzburgo? També ja ho sé, te vas anar al pas, te dono el passió, te pareix bé. Anem en el racó d'estadística en Santi Vila per a que ens contes precedents contra el Salzburgo. Setmana europea, aquest dijous, a les 9 de la nit, viatgem cap a Salzburgo per enfrontar-nos a ells. Santi. Pues vamos, ja anem a canviar el xip, no? Anem a canviar el xip de l'Europa League, una competició en la que ens tenim que aferrar a l'estadística i més especialment a l'entrenador del Villarreal, que l'ha guanyat 3 vegades consecutives amb el Sevilla. Nosaltres anem a començar en aquests tercers de final. El Salzburgo no és tampoc ni una potència mundial, però no serà com el Sivaspor, veritat que no serà com el Karabakh i no serà com el Maccabi de Tel Aviv, que van ser els equips que van tindre la fase de grupos. Un precedent, perquè també a parlar d'estadística hi ha un precedent. N'hi ha 2, però jo m'agarraria més a l'últim, perquè el primer va ser en la fase de grupos de la temporada 2009-2010, que ell va ser el primer, el Salzburgo, nosaltres el segon, van passar a les fases de final. Però jo recorde la de la temporada 2014-2015, en Marcelino entrenador, que el van tirar també en la mateixa eliminatòria. Ara, si era el 2015, ara 6 anys, tornem a veure les cares, i va ser també així en Villarreal i en Àustria. Van guanyar nosaltres, recorde, van guanyar en Àustria 1-3, i després així van guanyar 2-1, i van passar ja a octaus de final, que si no recorde mal, ens va tocar Unai Emery, que era entrenador del Sevilla i ens va eliminar en octaus de final Unai Emery amb el Sevilla. A priori, no sé el que dit, no estem en el mateix... Quan ens va tocar, no recordo que va ser el mes de desembre, no? Quan ens va tocar el sorteig, que tots diem, que falta un muntó de febrer, veurem com estem... No sé com he dit, estàvem millor en aquella època o ara. Ja t'ho dic jo. Falta molt, però en Miguel dia... Esperem que ens falten 60 dies, no? Doncs ja estem ahí aplegats ja i tenim moltes esperances. No vaig a parlar de títol, tranquil, senyor Raül i senyor Alejandro, que no vaig a dir que no va guanyar ningú títol, però està lluny. Però jo confio en aquest equip i, per què no, podem eliminar i després en octaus de final pensar que una vegada de tantes ens toca la sort en la ruleta, en el bombo. Perquè moltes vegades la sort també fa molt, anar plegat. El Liverpool, el Nàpoles, el Manchester, el Chelsea... Ara t'ho vaig dir jo els rivals, antes de passar si vols als companys. Mira, és que n'hi ha equipos de verdad Champions, I l'hi he apuntat. Mira, si vos són estos equipos, Benfica, Arsenal, Manchester United, Tottenham, Nàpoles, Ajax, PSV, Milan, el Lille, el Leicester i, per exemple, i la Roma. Veritat que són equipos de Champions molts? Som que sí. Doncs estan també ahí, si passen, ens poden tocar. Per si esteu il·lusionats, ahí estan ells també. Si vos toca el Nàpoles, passarem, Alejandro. Home, sí, si ens toca el Nàpoles, està clar que sí. El Nàpoles podria ser factible. Yo creo que de tots esos que hay ahí no me importaría. Lo que pasa es que ojalá no pase porque es contra Granada. Sí. Ah, bueno, però jo prefereixo el Granada que el Nàpoles, Això dic, a lo millor no tinc tan clar que el Nàpols... I després la Real Societat té el Manchester United. Sí, partit complicat. Aupa Real. Aupa la Real, sí. Aupa Real i Aupa Granada també. Bueno, partit contra Salzburgo. Alejandro, com el veus? Mal. Vale, Raúl. Què vols que te diga? Jo tinc que reconèixer que no he fet els deures esta setmana, no me'n recordava. Estava jo en la dinàmica relaxada de la Copa i no m'ha mirat la trajectòria del Salzburgo en
en Austria, pero es un buen equipo. Se va a quedar segundo de grupo, pero no tenía un grupo como el nostre, desde luego. I, per tant, és un equip perillós. És veritat que ha perdut efectius perquè ha traspassat la gran figura a l'Eintracht de Frankfurt o un d'estos. Sí, però és igual. I ha baixat alguns encerts, però és veritat que a nosaltres ens pilla en un moment molt fluixet on les rotacions ja no són rotacions, pràcticament és primera necessitat, on tenim que ficar els jugadors que en aquests moments també deuen estar de moral un poc fotuts, perquè una victòria contra el Betis haguera donat un convenciment de que se pot fer alguna cosa. Juguem allí, és veritat que sense públic té menys importància, però encara així jo ho veig mal. No dudo que el Villarreal pugui treure un resultat positiu, perquè és veritat que si el Villarreal n'enganxa dos en la primera part i se fica per davant i després no fa cacauaes com en Elche, pot treure un bon resultat, però això que últimament estem encaixant gols amb massa facilitat, no estic tranquil jo. Jugarà Rulli, suposa, no? En lloc de Senjo. Sí, per supost. Rulli i algun canvi. Raúl, Salzburgo. Sí. Tu en el sorteig te vas alegrar quan ens ha tocat el Salzburgo? No, No. perquè venia de la Champions, no ho entenia, dic, així Sempre mos ha toca els fallat. cocos, Sí, venia de la Champions, sí. No tendria que ser. No tendría que ser així, no? Claro. Pues si Alejandro veu mal, jo ho veig molt mal. Entonces, Categoria. a veure, si juga Capú, juga Trigueros, pot jugar Jeremy Pino, ja canvia tota la papeleta. És dir, és que el problema és el mig del camp. Davant, si està Gerard Moreno, perquè Alcácer estarà, però igual pot agafar una o no i tapamos la boca. En la UEFA juga Vaca. Però no tinc tan clar que ojalà jugar a Vaca més partits o si no fer Niño, però... Home, La qüestió que dependís de l'equip se pot rascar alguna cosa, no, però a dia d'avui ho tenim complicat ja només per l'estat anímic, que d'això s'encarregaran l'equip tècnic, no? Imagine, i la pròpia competitivitat i ambició dels jugadors, perquè ahí sí que hi ha algo que nosaltres no... que és el que a mi sempre me renegue, que és el dia de l'Elx tu demostres falta d'ambició o d'actitud. O sea, i tu el dijous, i els jugadors se poden ressarcir. És dir, si ahí juguen... No sé en defensa qui estarà, però pues me dona igual que siga Pedraza, o sea, l'11 titular, tu fiques a Rulli, perquè jugarà Rulli, però fiques Raúl, fiques Pau, fiques Peña, fiques me dona igual Pedraza que Estupiñán, i davant està, si pot jugar Capú, Parejo, Trigueros, Jeremy, Alcácer i Gerard Moreno, o Vaca, o Cerniño, me dona igual. Titular, això. És que això és Sí, el que... apostarà per titular. És que si tu tens el mig... no, tenim un partit de tornada, El partit de tornada és així, és molt No, però me referís que ahí se'n van fora Moy, se'n va fora Baena i se'n va fora Foyt. És dir, això és la diferència entre el partit d'ahir i el del dijous, que el mig del camp tingués Capú, que és més alt i més contundent i és a la seva posició, i tingués dos per les bandes que desborden. O per almenys uno que tinga el Jeremy Pino valor. ja està, Jeremy Pino també. Jeremy Pino i Trigueros. Però Trigueros i davant... Claro, és dir, tu en aquesta alineació... Home, si no vas en això, jo bona crec que nit. jugarà Foyt en lloc de Jo crec que jugarà. Bueno, te la puc comprar. Perquè el Viol no pots carregar-lo molt de partits. Igual a Pau també el senta, perquè el partit contra el Betis va arribar en un estiu de 3 Lo que pasa que entonces ya sería per obligació. Sí, bueno, per obligació ja de cara als partits. Me dona igual, encara que els dos centrals no foren els titulars i fora Funes Mori i Foyt, a mi el que m'interessa és que el mig del camp tinga contenció. El problema de l'altre dia, per què van estar tan fluixers Raúl, Albiol i Pau? Perquè, igual que el dia de la Real també ens van avassallar, el Betis també ens va avassallar. Per què? Perquè el mig del camp no feia contenció ninguna, i això fent el que li donava la gana. Entonces, si tu en UEFA tens aquest mig del camp, que jo he dit que és el que a dia d'avui podem tindre, jo crec que ja no n'hi ha més, tens opcions. I sempre i quan tu fiques la piloteta dins. És dir, la diferència, jo me'n recorde l'any que vam arribar a les semifinals del Marcelino contra el Liverpool, que van passar contra el Bayer Leverkusen, contra el Nàpols, contra els Suns, contra tots els gordos. Contra el Nàpols va ser Pina, qui va fer un gol que dius... Un córner. Quasi, tu tens a vegades que una o dos que tingues, fer-les. La diferència entre un equip quan està de dolç i té qualitat és que la sort li acompanya. Entonces, a la Real Societat li va acompanyar la sort així, mira lo que ha guanyat 2 partits seguits, i a tu no t'ha acompanyat ni en Elx, ni el Granada, ni així. És dir, n'hi ha que canviar aquesta sort, i la sort la canviaran els bons jugadors. No la canviarà Foyt ficant un gol, ni a lo millor Alcácer. La canviarà Gerard Moreno
o Parejo en una falta, és dir, la canviaran els bons, que són quan se noten que són els bons. Per mi és la meva opinió. Ara estem en una tessitura que ell sap que la quarta posició mos se'n va. Però això ja fa No, però ara més. Però ell ara té que optar per l'Europa League. Però, claro, pues és el que estic dient jo, anarem tot. Però l'Europa League també, per dir la veritat, a lo millor no és moment de decidir-se perquè... Entonces si t'eliminen, com que no? A veure, que tu has dit que per plegar una final mos falta encara més de 5 quilòmetres. Sí, però el problema no és un moment de decidir encara, anem a veure. Com que no? Ara pots passar, però no pots dir, però queda un partit de tornada, però no és un moment de ser de final. Ell el Sevilla, ell quan se'n va pel títol és en quarts de final, senyor. No és en salsers de final. En finals de cap pensa en la Lliga en jugar la Champions. En el Sevilla sí. Ell en salsers de final encara vol jugar però que si t'eliminen ara, què semifinal ni què octaus ni quarts? No, però no t'eliminaran perquè ell pensa... Que no juguem contra el Carabaj. Ja, però tu no pots deixar-te ara, no pots deixar-te la Lliga... Però qui diu que se te quedis a la Lliga? Si després jugues contra el Bilbao. Sí, no, tu què saps el Bilbao com estarà? No, però ell ara... És que a mi m'han dit avui. Ell en Sevilla va decidir. Anem a per l'Europa League. I anem a deixar la Lliga. Però això que m'estàs contant de fa 6 anys o 7 en Sevilla? No, feta que estàs en Sevilla ara. Feta ara consistia en el Sevilla. Però això que estàs dient és fa 6 anys, quan estava ahí d'entrenador en el Sevilla. Sí. Ell té que mirar ara, el que té i el que n'hi ha. I què? Anem a quedar 5è o 6è en la Lliga encara que ho faig malament. O quart. Quart no podem quedar ja fa temps. Hosti, lleva-te-ho del cap. No, però que el Sevilla té un partit menys i te trau del curs. 15 partits. I què fa? I ara ens eliminen i què? Partit a partit. Pues si ens eliminen en la Lliga... Tu ara, mira, l'únic que ens queda és quedar 5è o 6è, més bé 6è que 5è. Ui, la quarta posició pot passar de tot, Pot passar de tot, que el Sevilla ara té la Champions. Mira, tu te tens que agafar... I nosaltres l'Europa League. Ja, però que pot fer fantasía. Jo per dir la veritat. Però que té millor equip que tu. Ja, però ell en el Sevilla opta per l'Europa League en quarts de final, t'ho torno a dir. I què? Què és optar? Perquè en quarts de final diu, en la Lliga ja no puc... Ell en la però Lliga... tindràs que arribar a quarts. Tu en la Lliga no te pot dir que la quarta posició ja no la vol. Però, Santi, de què parles? Ell opta per lo que tu me digues, però si no arriba a ser perquè fa un gol de cap en l'últim minut. Palop? No, Palop també. Que fa un gol en l'últim minut, vaig a per la UEFA i me queda al carrer. Sí, però perquè perd, m'eliminen fora. Ne va guanyar 3 seguides, Bueno... Però no me serveix dir opte per l'Europa League i després resulta que te fan un gol en l'últim minut fora a casa i te'n vas fora i tu te quedes sense una cosa i sense l'altra. Pellegrini quan opta per la Champions? En salsers de final o en quarts de final? Pellegrini quan opta mai. Sempre? Sí, no. Mai opta per la Champions. Ell va jugant i va fent el millor que pot. No, és que no m'has entès. Quan va deixar a l'equip suplent en Lliga... Però en quin any estem? En quin equip estem? Quan va deixar l'equip suplent en Lliga... Però, Santi, cada any és d'una manera diferent. Cada equip és d'una manera diferent. El Villarreal, mira, si el Villarreal estiguera en la semifinal de la Copa del Rei, te compraria l'opció de que ara fera 3 o 4. No estem. Ni anem a quedar quarts, lleva-te-ho del cap. El que aposta per l'Europa League o la Lliga, te dic, és quan t'ho diuen l'equip que fa. Pellegrini, quan aplega quarts de final de la Champions, te fiques del carrito al pescado en Lliga. Però quin equip bé tens, Santi? Quin equip bé tens? A veure, lateral dret. A veure, el Villarreal, mira... Si no juga Penya, qui juga? Que jugara, per exemple, Funes Mori... No, ahir, per exemple, que jugara Funes Mori i Foy de centrals ahir. I que no haguera jugat Pau i Albiol que jugaren... Però si ja no és l'equip B, estàs traient l'equip titular. Equip titular, te dic jo. Bueno, i després per fer l'equip B per a la Lliga que t'has deixat, qui ficaràs? No, en la Lliga, Funes Mori i Foy. Per exemple, ahir. Ara que diu I al mig del camp que jugaràs. I per Salzburgo, Pau i Albiol. I al mig del camp que jugaràs en Baena, en Raba... A veure, és que no tens per fer 2 equips. No tens per fer 2 equips. Vaig a fer una pregunta. Que no m'enteneu. Sí, t'entenem, sí. Punxa, Santi. Santi, passarem a 8 de final? N'hi ha dubtes. Jo vaig dir la veritat, jo no crec que parlar això no és molt fàcil, la resposta és o sí o no. Passarem a 8 de final? Pues jo vaig dir la veritat. Jo crec que l'equip és humà. Digues la veritat. Sí o no? Sí o no? Li ha afectat molt la Copa i jo tristament vaig dir, ojalà, vull enganyar-me, però jo... Que no vol dir que no. No vol dir que no, Jo crec que no, passem.
Santi? Que no passa. I serà el famós títol que anem a guanyar i podem anar en el setge No, però, Xavi, no, Vale. Xavi, no té dir-lo de guanyar. Raúl, passem a vuitens de final de la UEFA Europa League? Jo estic convençut que sí. Que sí. Molt bé. Bueno, Perquè a mi l'eliminació contra el Llevant no me va decepcionar com l'eliminació contra el Mirandés l'any passat. És a dir, mos ha eliminat el Llevant perquè Déu ha volgut que el Llevant jugui la semifinal i nosaltres no. Però nosaltres tindríem que estar ara jugant la semifinal. I tu estaries content, és a dir, la teua ambició de l'equip no pot ser per un partit concret, és a dir, tu confies, o sigui, si el Llevant no t'haguera eliminat i el tir, el penal, el pit a l'àrbit i guanya 0-1, tu ara estaries content, o sigui, perquè hagueren passat contra el Llevant, tu ara creuries que podíem anar a UEFA? No pots basar... Però la moral fa molt, La diferència, el que jo vull dir és, això és un Titanic que s'afona. La moral fa molt, Però el Titanic era un barco construït per guanyar i en fonaments. Això no és una pel·lícula, pots revertir el final. El que vull dir és, tenim membres des de l'entrenador des del porter fins al davanter per poder guanyar un títol. El que passa que és molt complicat. I el que està passant fins ara és que tot mos està eixint malament. I si jugues contra un equip com el Betis, en un equip que el teu és el mig del camp no existís, jo no sé si el mig del camp qui era, no era el de l'any passat, no hi havia ningú que jugara l'any passat, excepte Moi ahí en la banda. Jo ara el que he dit, si contra Salzburgo fem aquesta alineació, jo crec que se pot guanyar, perquè no estem jugant tan malament. Alguna pararà Sejo, no se li van a passar totes, alguna tirarà al Cacerdís, no les va fallar totes. O Rulli, me dona igual. O sigui, el que vull dir és, encara que no som optimistes, i s'afona no està tot perdut. I l'única il·lusió que a mi me fa ara és la UEFA. A mi quedar 5è o 6è me dona igual. És el primer que has dit que no guanyarem res, hosti. Estàs dient que la diferència és que jo veig que no guanyarem res en quant a quedar quarts, però passar una ronda més en Europa League contra Salzburg crec que tenim equip. Després ja veurem qui mos toca. Passarem a vuitens de final de la UEFA Europa League, sí o no? Jo crec que sí. Sí. Jo sé que no arribarem a semifinals, perquè al final mos trobarem algun coco i les coses s'entortellen i te marquen un gol fora a casa, te marquen un gol així i tu després no eres capaç de remuntar, i n'hi ha, com molt bé mos ha dit Santi antes, n'hi ha equipos molt durs, però el Salzburg no és un rival. Si nosaltres estem bé, eliminamos. I pots competir. Efectivament, perquè al fin i al cabo és un tercer és de la Champions, però és un tercer i no d'una lliga potenta. És un equip perfectament assequible. Però tens que mirar com està l'equip ara. Això és un altre tema, sí. Però el Salzburg tampoc està bé, que no va al primer, eh? No va al primer. Bueno, no sé si va al primer o no. No anirà esta setmana, la setmana passada no va. S'haurà canviat ara, en estos moments. Però sent primer de la Lliga Austríaca, nosaltres l'hem eliminat tot a caes. Sent primer de la Lliga Austríaca... Recapitulem. Santi diu que no. Ja puc seguir? Santi diu que no i Alejandro diu que sí. Jo dic que sí. Sent primer de la Lliga Austríaca ja l'hem eliminat. El dir que no vol dir... Espera, Santi, espera un segon. Acabo Alejandro. I estic en el que diu Raúl. No és el mateix l'eliminació del Levante, que tu vas cosir a balonais i va ser un partidazo, que l'eliminació contra el Mirandés, que un equip de segon te va passar per damunt. Entonces, allò sí que era humillant. Això és trist, cruel, com va dir Santi, cruel, però... No te té que llevar la il·lusió perquè... Però no te lleva la il·lusió perquè tu vas demostrar que eres millor equip. És que t'acompanya la sort. Anem en la Lliga, tornem a la Lliga. Santi, vale, els precedents de l'Atlètic Club de Bilbao, que juguem el diumenge a les 9, la jornada 24 en Sant Mamés. Atlètic Villarreal. Encara no haurem passat a octaus de final, perquè ens quedarà el partit del dijous que ve en l'estadi de la Ceràmica, no podem celebrar encara. Doncs sí, els partits, hem jugat molts partits, 6 victòries nostres, 6 empats i 8 derrotes. Un partit que vaig a dir jo, l'Atlètic, del vell conegut Marcelino García Toral, que ja té un títol, veus? No sé quin valor té, però ja té el títol de la Supercopa d'Espanya, no? Que la va guanyar. I també té pendent, que no sé quan serà, pronta a la final de la Copa del Rei de l'any passat, contra la Real Societat. El partit, jugar en la catedral sense públic no és el mateix que en públic. Sempre dic que la gent d'allí espenta molt i inclús dona pressió a l'àrbit moltes vegades. Jo crec que és un partit, com antes han comentat, que seria el moment ja de canviar aquesta espiral negativa que tenim de derrota i d'empats i de victòries, que fa temps que no en tenim. I podria ser, aquesta és l'opinió de Raúl Jimeno, que potser seria un autèntic valor d'oxigen. Si guanyarem allí, tornaríem
potser qui ho sap, independentment del calendari que espera, entre cometes, tremolar per els rivals que tenim després, especialment a l'Atlètic Madrid, que és el líder i el principal candidat a guanyar la Lliga, però moltes coses canvien en el futbol i partits com temporades passades que estaven pràcticament que no donaven un duro perquè el potencial dels rivals i per les dificultats, però jo crec que és un bon moment per a guanyar. Jo quasi que aposto, si pots que t'hi el resultat. Sí. Primer el del Salzburgo, no? El Salzburgo primer, sí. El del Salzburgo, el que ens elimina no vol dir que anem a golejar. Jo crec que aquest partit l'empatarem a 0. 0-0. Vale. I contra l'Atlètic Bilbao crec que guanyarem 1-2. 1-2. Alejandro, Athletic Club de Bilbao. Marcelino García Toral. Mira, a mi, de la Lliga Espanyola, només que me donen por 4 equipos. I este és un d'ells. I este no és un d'ells. Ah, no? A mi me donen por l'Atlètic de Madrid, no molta, el Real Madrid i el Barcelona, no m'aporten el Sevilla. Els altres no me dona ningú por, perquè crec que el Villarreal, aquests 4 també, però té capacitat per guanyar-los, no tranquil·lament, però té capacitat per guanyar. Entonces, anirem a Bilbao i vindran escarmentats perquè no hauran solventat l'eliminatòria, però hauran tingut un bon resultat en Viena, en Salzburgo, i per tant guanyarem. I a més guanyarem d'una manera contundent. Ostres. És a dir, si guanyarem contundent una primera part arrasadora, es farem un 0-2 o un 0-3 i després en la segona part, quan vinguin cap a nosaltres, voldran vindre i encara farem un altre. Ells potser mos marquen perquè últimament mos marquen tots, però... 1-5, pues? No, home, no, 1-3 estarà bé. Ah, vale. 1-3. I contra el Salzburgo? 1-1. 1-1. Bueno, està bé, 1-1, sí senyor. Raúl, Bilbao. 0-1 i partit complicat. Però jo el crec... cor, no? I demanant l'hora. És que jo crec que la... O sea, jo crec no. Ojalá siga aixina i guanyem 0-1. I Bilbao? 0-1 en Bilbao. En Bilbao, sí, sí. Patint, però defensant bé. És dir, aprofitant una falta, un penal, una jugada de Gerard Moreno, com van guanyar l'any passat al Mallorca, al Granada i a tots estos en el segon, després de la pandèmia, pues que digo, hostia, el equipo a 0-1, a 0-0, Celta en el minut Trigueros en el 90 i pico, tal. Jo crec que per ahí esperem-se que es començar la remuntada, no guanyar 0-4, ojalà, perquè més tranquils estarem, però jo crec que té que ser que li llitja la cartilla a l'equip i faci un plantejament positiu 0. I en Salzburg jo crec que perdrem 2-1. 2-1, però hem marcat. I és remontable. Si em permetissis, com són els Sí, 1-0 en casa passa. són els optimistes del plató avui, vaig a fer-vos una pregunta. Ja que el senyor Raúl no ha entès la meva dissertació abans. Jo tampoc. Tu tampoc? Ara, independentment dels lesionats que tenim, la planter d'equip d'ara que tenim, quin equip haurà més titular? El dijous o el diumenge? No ho sabem. No, tu, aventatge. Jo el dijous. Dijous. Tu també creus que t'haurà més titular el dijous o el diumenge? Jo crec que no. No ho sé, la veritat. Jo crec que no. No ho sé. Tu el trauries tu o creus que el traurà? Si vol apostar per a plegar jo, ni t'ha de l'Europa League, sí. A veure, és que jo no puc parlar per mi. Jo sóc una persona, quan faig esport, sóc ambiciós. I jo... Però si al moment que t'has escoltat. El que vull dir és que Unai Emery és ambiciós. Sí, és ambiciós. Unai Emery té que anar per la UEFA i estic convençut. I si no va per la UEFA, doncs me decepcionarà. I si juguen els suplents i fa un bon partit, diré, sap el que té entre mans. A mi Raba, en els 15 minuts que va estar l'altre dia, i mira que jo Raba no me'l menxe, vas veure 3 o 4 detalls que jo me fije, que dic, així se li pot aprofitar algo més. No, el xut és lo de menys perquè damunt rebota. Però jo vaig veure 3 o 4 cosetes de lluitar, ficar la cama, fer passes bé, que dic, este Raba o este jugador me pot mig agradar. És dir, jo vull que aprofite el que tinga. I si considera que té que jugar Ferniño, en Gerard Moreno o Ferniño i Vaca, que siga, ell sabrà. Però jo ficaria, a dia d'avui, dilluns, jo ficaria el millor 11 contra el Salzburgo, que és on te xues els diners. La Lliga encara queda molts partits. A més, pots guanyar al Bilbao en el B, entre començar en el B. Les decisions d'Emery, perquè en la fase de grupos érem infinitament superiors als rivals i entonces allí sí que va fer
moltes rotacions. Si Capú està bé, té que jugar. Però ara, per exemple, és on podem I veure... Trigueros ha descansat, té que jugar. Això ho diria jo. I Jeremy Pino? I Pino també, claro. Pues ja està, mira, ja tens el que jo t'he dit. Davant me dona igual, perquè Gerard Moreno jugarà. Gerard Moreno jugarà. La primera part segur, i per mi jugarà Gerard Moreno i Pino. Jo tinc dubtes en la defensa, eh? Jo tinc dubtes en la defensa. Però a mi la defensa me dona igual. Si va per una... Ahí podem decidir la importància que li dona una competició a una altra. Ahí ho sabrem. No, però ell va fer, en el moment que ens vam comprimir, que estava molt comprimit la Lliga, ell va fer un experiment que va ser ficar a Foyt i a Pau i després ficar a Funes Mori i al Biol. I anar d'aquesta manera, anar rotant-nos perquè la defensa tots estiguin jugant, perquè clar, el problema és que tu a Funes Mori no el pots tindre parat contínuament perquè quan el fiques a jugar no estarà en condicions. Però estic en el que diu Raül. A veure, Albiol i Pau és millor defensa que Funes Mori i Foyt, però no n'hi ha tanta diferència. Si tu tens un Capú en condicions que és capaç de fer una primera línia i els laterals t'ofereixen garanties, tampoc té per què haver tanta diferència. És que no juga Pedraza i juga Estupiñán. Això no és un equip suplent. Si no juga Peña i juga Jaume Costa, saps que te va complir per la dreta Jaume Costa. A partir d'ahí, lo de més me dona igual. Davant tenen que jugar, és que tenen que jugar. Si no juga Parejo, sí que a lo millor... Pues si jugaria Trigueros per Parejo, pues volien... Jo que pot ser un canvi, Trigueros per Parejo. Parejo porta molts minuts ja. És més titular Pedraza que Estupiñán. Bueno, però és titular perquè vol que jugui. Però sí, però els jugadors ho noten, quan no juguen tant. Bueno, hem d'acabar. Repassem ràpidament els resultats que hem dit. Santi diu que empatem contra el Salzburgo. Alejandro que empatem també a 1, Santi 0-0, Alejandro 1-1, Raúl diu que perdem però que marquem, és a dir, no és mal del tot el resultat, que és remuntable així. Jo dic 1-2 que guanyem aquí. I contra Bilbao diem tots que guanyem. Santi 1-2, Alejandro que anem a... Bueno, va ser el partit de la nostra vida, Arrasador. Montevega és 1-4, han guanyat a Montevega. 1-3, diu, 4-3. 4-3 perquè l'últim gol m'ho anulen, per falta. Raúl diu que 0-1 patint, però 0-1, i jo, com no l'ha dit ningú, i en honor a Jaume Fortea, dic 0-2. Vale. Així és, doncs no res, la setmana que ve vos tornaré a fer la pregunta, siga quina siga el resultat, si passarem a vuitens o no passem a vuitens. Potser canvia d'opinió. O canvia ell. Hay que quedar la partida tornada. Calla, sí, per això ho farem. Això el 0-0 no vol dir... Vale, Santi, però la pregunta és molt fàcil, és o sí o no, vale? Sí, però és que dir 0-0, és que hi ha que tenir en compte que el 0-0 és un bon resultat. Però si t'empaten a 1 així, t'envien al carrer. Sí. El 1-1 és més bo. Vol que mos eliminen sense haver perdut. No, jo vull enganyar-me. Vull enganyar-me. Perquè tu saps que perquè tu, per exemple, avui en dia, home, no me digues ara que eres el més optimista del lugar, si sabies que no anàvem a plegar ni a quarts de final ni a semifinals. Ell va dir a la Copa del Rei que no anàvem a plegar. Jo he dit octaus en la Europa League. Total. I que no arribàvem a la final de la Copa i així segurament no arribarem a la final. Però deixa'm disfrutar d'una eliminatòria més. Vols dir que en octaus de final haurem... Jo ho he dit, no arribem a semifinals. Bueno, tenim que acabar. Nos veiem la setmana que ve. Moltes gràcies a tots i bona nit. I a descansar i disfrutar del futbol d'esta setmana europea. Dijous a les 9 de la nit, Salzburgo-Villarreal, 700 de final de la UEFA Europa League, i el diumenge a les 9 de la nit també. Bilbao, ahí el tenim, Atlètic Club de Bilbao, Villarreal, jornada 24 de la Lliga de Santander. Tornem nosaltres el dilluns en tota l'actualitat grogueta. Moltes gràcies i bona nit.